42 de 42. Comença el compte arrere de la Marató de les Maratons que es disputarà este diumenge a València. Fa mesos s'esgotaren els 30.000 dorsals de la carrera. Xifra rècord que indica com ha crescut la prova en 4 dècades. Avui volem fer memòria amb Eduardo Gómez, un dels privilegiats que va córrer la primera marató de la ciutat el 1981 i és un dels pràctics de la d'enguany. Així, al passeig de l'Albereda estava el punt d'eixida i la meta d'aquella primera Marató Popular de València del 1981. Entre els 640 corredors estava Eduardo Gómez, Eduardito, com el coneixen a Correcaminos, els impulsors de la carrera. Ha crescut al pas de la marató. Tenía 12 anys quan comença. Un niño de 12 años corriendo por medio de la pista de silla, acompañado por los ciclistas, que eran los que iban al lado de los corredores, y la pista de silla abierta al tráfico, que hoy en día es impensable. Com també que els menors pogueren córrer els 42 quilòmetres. Y bueno, yo pienso que con 13 años hice 3:37. Una marca estratosfèrica per a un xiquet i sense ajuda tecnològica. Yo con estas zapatillas corrí yo Maratón de Valencia. Lo que hoy en día se puede llamar una zapatilla casual. Ahora mismo tenemos unas zapatillas con un sistema de amortiguación espectacular, que parecen unos muelles. Una altra lluita, trencar barreres. Hace 20, 25 años nos pitaban cuando los conductores estaban atascados porque estaba pasando el maratón. Y nos han dicho muchas cosas. Ahora estamos integrados dentro de la ciudad. Llegar hasta el Saler y volver al Saler pasando por la Marjal con todo el viento en contra que teníamos era inviable. Al 2011, salt de qualitat. La ciutat de les arts i les ciències és l'aparador perfecte per fer de la Marató de València una de les millors del món, amb l'espectacular arribada a meta per una passarel·la sobre les aigües del llac. Hoy en día yo creo que la ciudad vive de cara al maratón. Una ciudad que vive de cara al maratón hace que el maratón sea grande. Ell encara somia. 50 aniversario lo tenemos ya. El 60 aniversario y el 70, pues, ¿por qué no?